Sí que és vera que en Rafael ha patit moltes lesions i molt diferents durant la seva carrera, però bueno, al final no deixa de ser el tenista que ha estat. Crec que és un fora de sèrie amb aquest tema. Sí que és vera que no sé si per mala sort o per altres factors ha tingut més de sa compte. Mentre ell pugui evolucionar i tingui il·lusió de fer-ho, pues ho seguirà fent i seguirà estant d'altres. Una cosa que és completament relativa i depèn completament i únicament d'ell. Muna també es prepara per disputar la gira europea de Terra Batuda. El de Santanyí participarà, entre altres tornejos, a Monte Carlo, Barcelona, Madrid, Roma i Roland Garros, on l'any passat va guanyar David Ferrer a la primera ronda. Muna ocupa la posició número 60 del rànquing ATP. És la millor de la seva carrera. Després d'una bona gira per Amèrica, on va guanyar el seu primer partit a un Masters 1000, a Miami, espera ara poder acabar l'any encara més amunt del rànquing. Crec que ho podia haver fet millor, però dins lo possible crec que ho he fet bé. Crec que he complit les expectatives que m'enduia cap a Sud-amèrica i Estats Units i estic content del començament d'any en general. Crec que el millor encara està per venir, crec que me queda moltíssima progressió per fer i dins la meva carrera encara estic en el principi. A partir d'aquí, número no sé, me faria molta il·lusió que va dins els 40 millors, intentar fer el millor possible en els torneigs grans ATP, i a partir d'aquí ja ho veurem. Preparats i ja està, amb els resultats un dia o un altre arribaran segur.